Avui la novetat principal és que la Diputació ja ha aprovat el projecte de carretera de construcció de la prolongació de la Nazaret Oliva, que és una magnífica notícia per al Grau i una magnífica encara més notícia per al Molí de Santa Maria. L'Ajuntament ha finalitzat la redacció del projecte, el pressupost del projecte redactat, com us vam anunciar, supera els 3 milions d'euros. La Diputació podria licitar les obres durant el primer semestre de 2024 i iniciar-les en el segon semestre de 2024. El termini d'execució de les obres, segons el projecte, són d'uns 10 mesos. Es tracta d'un nou tram de carretera de 450 metres de longitud i 12 metres d'ample que discorre des de l'actual redona del carrer dels Degans, per entendre'ns, la redona junta a la Universitat Politècnica de València, i una nova que se situaria sobre el camí vell del Grau o el camí Font. Els objectius, com hem comentat, serien els de millorar la connexió de la barriada i traure el trànsit pesant del Grau. La segona, protegir el vianant amb la instal·lació de semàfors, de passos de vianants elevats i de mitjanes i de millorar la seguretat dels qui per allí transiten. I la tercera, millorar l'estètica d'un espai molt transitat. Així fem cert la paraula que vam donar als veïns, la fem certa, la complim i donem curs a una de les demandes més importants per al Grau i per al Molí de Santa Maria.